És una campanya que ens hem despertat en les primeres rendes amb una petita broma, i és que a l'imprimir la renda se'n surt un tema de propaganda on es gasten els nostres diners. És un paper que no té res a veure amb la declaració ni amb l'impost, però bueno, i que és una manera de fer-se publicitat gratuïta a càrrec dels tòners, de les impressores i dels estocs dels professionals, dels gestors. I bé, diguem-ne que començarà el torn de paraula a la Dalmau, que parlarà sobre les novetats d'aquesta campanya 2014, que farem, diguem-ne, totes les intervencions i després el obert de preguntes. A mi em toca. La renda del 2014 bàsicament és una continuació de la del 2013. Podríem destacar 3 novetats. La primera és fruit del que ens tenen tan acostumats de caràcter retroactiu, d'aplicar les normes amb caràcter retroactiu. Aleshores, aquí ens trobem que amb la llei 26 del 2014, amb les novetats a aplicar la renda del 2015, limitaven la indemnització per acomiadament a 180.000 euros, però amb efectes a 1 d'agost del 2014. Per tant, totes les indemnitzacions cobrades a partir d'aquest dia, l'exempció es limita als 180.000 euros primers, excepte que hi hagués hagut que es cobrés posteriorment, però que l'indemnització vingués d'un ERO aprovat anteriorment a la data de l'1 d'agost del 2014 o que fos per un conveni en què l'acord d'inici de les consultes també fos aprovat anterior a aquesta data. La segona novetat, que sembla amb bombo i platerets que podríem dir, però que realment clama al cel, que és que la dació en pagament de l'habitatge habitual o la transmissió de l'habitatge habitual en execucions hipotecàries, judicials o notarials estan exemptes, però estan exemptes per a aquelles persones que estan realment al llindar de l'exclusió. Què vol dir el llindar de l'exclusió? Doncs vol dir que els ingressos familiars mensuals han de ser inferiors a 3 vegades l'IPREM, això ve a ser uns 1.600 euros, i si tenen una discapacitat a la família seran 4 vegades l'IPREM. I l'altre important també del llindar de l'exclusió és que la quota de l'hipoteca ha de ser superior al 50% dels ingressos nets del conjunt de l'unitat familiar, o un 40% si a l'unitat familiar hi ha una discapacitat. I l'altra novetat és referent a les preferents i el deute subordinat o els valors pels quals van ser substituïts aquestes. Aleshores, les pèrdues de les rendes negatives procedents de les preferents del deute subordinat o dels valors pels quals es van bescanviar es poden compensar. Les del 2014 es poden compensar, però també ens deixen compensar les del 2010, 11, 12 i 13, és a dir, els exercicis no prescrits. Es compensen amb la base de l'estalvi i, excepcionalment, en el 2014 ens les deixen compensar amb les rendes de guanys patrimonials positives de la base general. A la renda hi ha 2 bases, la de l'estalvi i la general. Quan són guanys patrimonials generats dins de l'any, passen a la base imposable general. I llavors la pèrdua de les preferents aquest any exclusivament també la deixen compensar amb la base imposable general. I aquí és, pel que fa a les novetats del 2014, queixar-nos des del col·legi un any més, que és el segon any en què no hi ha el model preimprès. Aleshores, ens trobem que l'administració tributària, que ens vol ajudar tant, obliga a la gent gran que no té internet a anar a Hisenda a fer la cita prèvia o per telèfon, que no contesten quasi mai, o buscar-se algú que per internet li faci la cita prèvia, o anar a pagar un professional, perquè aquella gent que tenien la pensió i potser un lloguer o la pensió que es podien fer ells la renda, ara han quedat exclosos de poder-se-la fer. I aquí s'acaben les novetats del 2014. Les novetats per la renda del 2015 estan recollides a la llei, com us he dit abans, 26 del 2014. Llavors és com una... ens la plantegen com la gran reforma tributària i beneficiosa. I si l'analitzem no és ni tant reforma tributària i és més perjudicial que beneficiosa.
Sí que augmenta l'obligació de declarar, que passa de 11.200 euros a 12.000, redueixen els trams de l'escala de 7 a 5, baixen els tipus impositius, els mínims els baixen i els màxims també. Els màxims passen, el 2015 serà el 47% i el 2016 el 45%. Què ens trobem? Que qui es beneficia és les rendes molt baixes o les altes, però a les mitjanes, que som el grup de la població, seguim tributant tot. Llavors, si entrem a valorar, veiem... Ara se sent molt, no? No sona, no? No l'entrava i ara no sé què... Però si entrem a elaborar aquesta reforma, des del col·legi considerem que és atenta contra la planificació fiscal del contribuent i provoca inseguretat jurídica. Per què diem que atenta contra la planificació fiscal del contribuent? Molt senzill. Us posaré un exemple. Per exemple, un contribuent que diu els diners al banc no em donen res, invertiré en immobles. Ara que l'immobiliari havia baixat, immobles i els llogaré. Llavors, mira les avantatges fiscals, si el lloga amb algú menor de 30 anys, els rendiments nets que tregui d'aquest immoble llogat tenen una reducció del 100%. Per tant, no li suposarà cap cost fiscal i tindrà els diners invertits en patrimoni immobiliari. Doncs bé, aquesta planificació que havia fet, ara amb la llei 2614, diuen es carreguen aquesta reducció del 100%, independentment dels anys del llogater, i tot passa al tipus únic, que ja hi era abans, del 60%. I abans, els majors, els que tenia 31 anys, tenies la reducció del 60%. Si era menor, tenia la reducció del 100%. Doncs això s'ho han carregat. També s'han carregat el límit exempt dels 1.500 euros anuals provenents dels dividends, que també afecta el petit inversor. Abans, quan era exempt, el que sí que podia fer era recuperar la retenció, i ara no la recuperarà. I després també inseguretat jurídica, en quan tu planifiques, dius, jo tinc un pla de pensions i planifico que pels meus ingressos doncs, puc aportar tant, de cop i volta també a finals de desembre et diuen no, ara les aportacions que tu podies fer de 10.000 euros o 12.500 si tenies més de 50 anys, passen totes pel sedàs i totes queda 8.000 euros. Llavors, reduccions en general, per exemple, a la reducció general dels rendiments de treball, que abans era de 2.652, ara la passen a 2.000 euros per tothom. Perdem 652 euros de reducció. Fins ara, els treballadors majors de 65 anys que prolongaven la seva vida laboral tenien, a part, un increment de reducció també. A part dels 2.652 euros se'ls incrementava, doncs també s'ha pagat aquest increment i és igual que si prolonguen la seva vida laboral només tindran la reducció dels 2.000 com tothom. Pel que fa a les rendes generades de més de 2 anys, hi havia una reducció del 40% del inicial. Doncs ara aquesta reducció passa al 30% amb un límit de 300.000 euros i aplicables amb totes les reduccions dels 5 anys anteriors. Si tu fa 5 anys et vas aplicar una reducció i ara tornes a cobrar una renda i està dins dels 5 anys ja no te la pots aplicar aquesta reducció. També més reduccions pel que fa a les activitats econòmiques. A les activitats econòmiques amb l'estimació directa simplificada hi havia una reducció del 5% en concepte de despeses de difícil justificació, que era sobre el rendiment net, ingressos menys despeses, rendiment net, un 5% que incrementava les despeses de difícil justificació. Això ho han suprimit i ho canvien per 2.000 euros per tothom. També rebaixa el nivell de l'estimació objectiva, els mòduls, també els rebaixen considerablement. Hi havia un límit que t'excloïen dels mòduls pel conjunt de les activitats, que era de 450.000 euros i passa a 150.000. I si aquest modulaire factura a professionals o empreses, en lloc de 150 se li redueix a la meitat, 75.000.
I les activitats agrícoles, ramaderes i forestals, el límit el baixen a 250.000. Una altra problemàtica que també ens trobem al despatx és referent a les societats civils particulars. Teníem molts petits contribuents, dues amigues, un matrimoni que dius, bueno, començarem un negoci, obrirem una botigueta, no sabem com anirà, no tenim tampoc inversió suficient com per fer una SL, comencem de mica en mica i anem veient com ens funciona. I això era la societat civil. Aleshores, a partir de l'any 16, totes aquestes societats civils que tributaven com a atribució de renda per l'impost de renda passaran a tributar per l'impost de societats. I això vol dir que hauran de dur comptabilitat segons el Pla General Comptable, que hauran de contractar un professional que els doni la comptabilitat, que poden continuar com a societats civils, però tributant per l'impost de societats, o es poden dissoldre, liquidar-se i dissoldre. Encara és més cost, perquè llavors hauran de fer l'aportació de 3.000 euros per l'SL, tots els costos de registre mercantil, diguem-ne que en lloc d'ajudar el petit empresari, que és la base del teixit social, el més petit, se l'acaben de carregar. Llavors, pel que fa als guanys i pèrdues patrimonials, aquí també tenim que ens eliminen els coeficients de correcció monetària. Això vol dir que aquests coeficients corregien la depreciació monetària i actualitzaven el valor d'adquisició de l'immoble. És a dir, si havies comprat un immoble que havia costat en aquella època 6.000 euros, doncs ara amb la correcció igual te'l valoraran per 18.000. I què suposa això? Que amb les correccions igual tributaves per un guany patrimonial de 10.000 i ara igual passaràs a tributar per 45.000. El mateix bé immoble perquè ja no es corregeix. I també suprimeixen els coeficients de batiment, encara que durant el 2015 mantenen l'aplicació que es limita als guanys patrimonials amb un màxim dels béns que vens amb un màxim de 400.000 euros aplicat a tots el conjunt, de 300.000 euros, aplicat a tot el conjunt dels valors venuts. Sí que hi ha alguna cosa que podríem dir que és positiva. Els majors de 65 anys, fins ara si venia l'habitatge habitual, estaven exempts de tributació. Ara aquesta exempció ho amplien a qualsevol bé que vengui, qualsevol transmissió que faci el major de 65 anys, sigui immoble, valors, accions, sempre i quan l'import de la transmissió, dins dels 6 mesos següents a la transmissió, el destinin a una renda vitalícia al seu favor i amb un màxim de 40.000 euros. 240.000 euros. Si només inverteix una part, doncs tributarà per la part no invertida. Augmenten, com a positiu, augmenten el mínim personal i familiar amb l'extraordinària xifra de 399 euros. Si tens més de 65 anys te l'augmenten amb 631 i si tens 75, com que ja no hi arribem tant, a 909 euros de mes. La deducció dels 2 primers fills també l'augmenten per compensar, perquè a partir del tercer ara s'han inventat que es veu que hi ha impostos negatius. Les deduccions per família nombrosa, primera categoria, que són 1.200 euros, o ascendents o descendents, discapacitats, que també són 1.200 euros any, o de segona categoria, que són a partir de 4 fills, 2.400 euros. Com que ja tenen aquestes bonificacions, llavors el que han anat a bonificar és el primer, augmentar l'augment del primer i el segon fill. També augmenten una mica els mínims per discapacitats. I pel que fa a la gent que va com pot i està de lloguer, també li desapareix la deducció del lloguer, a no ser que anteriorment se l'hagués deduït, per exemple l'any passat s'hagués pogut aplicar la deducció de lloguer i segueixi amb el mateix contracte, se la podran aplicar. Però si no, els contractes nous, fins a l'1 de gener del 2015, ja desapareix la deducció de lloguer. També un altre canvi en deduccions és, per exemple, les aportacions als partits polítics. Fins ara tu podies aportar fins a 600 euros, que es deduïa directament. Ara la deducció passa a un 20% de l'aportació que facis
i un màxim de 600 euros. Vol dir que per arribar a 600 euros has de fer una aportació de 3.000 euros. Lluís Alonso. Moltes gràcies. Jo els hi faré unes reflexions sobre un tema que el col·legi considera que és prou important, del qual es parla sovint, com és la lluita contra el frau fiscal, però respecte del qual potser cal aprofundir en algun de les seves vessants. El col·legi, òbviament, està d'acord en que hi ha lluitat contra el frau fiscal, però potser hi ha que preguntar-se què és el frau fiscal. Aquí a vegades se'ns donen unes xifres respecte del que s'anomena el frau fiscal descobert, que cada any van creixent, que impliquen d'alguna manera un mèrit o una gran satisfacció per part del ministre d'Hisenda, però faltaria potser un detall sobre com es desglossen aquestes grans xifres, que si són 10.000, 12.000, 13.000 milions descoberts any rere any, cada any pujant, com si no hi hagués possibilitat de baixar. I, insisteixo, hi ha una sèrie de conceptes que caldria aclarir. Per començar, és el mateix el frau fiscal que l'elusió fiscal. L'elusió fiscal no implica infracció de cap norma, implica una planificació fiscal que pot ser abusiva, potser, però no implica desobeir cap norma. Hi ha que incloure també dintre del concepte de frau fiscal, és a dir, de deute liquidada per les actuacions de l'administració, aquelles quanties que no es cobren perquè senzillament el deutor ha desaparegut, és a dir, ha desaparegut econòmicament, està en fallida, no pot fer pagament. Hi ha que incloure també els no pagaments que es deuen a errors interpretatius. Hi ha que incloure potser també la pròpia manca de recaptació que es deu a la pròpia mala gestió per part de l'administració. Ho dic perquè hi ha països on sí que es puntualitza quina part de la manca de recaptació correspon a cadascun d'aquests factors. És a dir, hi ha molts països on en lloc de parlar de frau fiscal es parla de tax gap, és a dir, de manca de recaptació, de pèrdua de recaptació. Pèrdua de recaptació que no ve donada només pel frau fiscal. Hi ha una part que sí, que és frau, però hi ha una part que és elusió fiscal, que hi ha inclús països que diuen elusió legal. I hi ha inclús també països on estan dient això no s'ha recaptat però no per fraus, sinó per fallides. I això no s'ha recaptat per problemes d'interpretació, perquè es reconeix que les normes fiscals són complicades d'interpretar. I també es reconeix que hi ha una part de la recaptació que es perd per mala gestió atribuïble ja directament a la pròpia administració. És a dir, aquest concepte no és un concepte filosòfic, no és un concepte acadèmic, parlar de tax gap o de manca de recaptació, sinó que intenta aprofundir a les causes de per què si està previst recaptar 100, al final recaptem 70 per dinar. Aquesta diferència té explicacions que són generalment més complexes que atribuir-les única i exclusivament al frau fiscal. També ens ha de portar a reflexionar fins a quin punt aquestes xifres que se'ns presenten com a resultat de la lluita contra el frau fiscal són realment producte de lluita contra el frau fiscal o són producte, potser, de la mera recalificació de declaracions ja fetes pels contribuents. És el mateix, o cal posar en el mateix sac aquell contribuent que deixa de declarar 1.000.000 d'euros, que aquell que declara el 1.000.000 d'euros en l'impost de societats i llavors ve Hisenda i li diu no, ho tenia que haver declarat en l'IRPF? És el mateix? Hi ha que reflexionar si és el mateix o no. El que sí que tenim clar és que no tot impagament és frau, hi ha que rascar més. No podem, d'alguna manera, tampoc caure amb la sensació de que tot contribuent és defraudador, tot i que sigui amb un pla estrictament potencial, no real. Tenim que canviar de perspectiva, hi ha que canviar de perspectiva. La majoria dels països, per no dir tots, ja contemplen el contribuent com una altra cosa, com un client. Com un client que té uns drets, té unes garanties, al qual se li han de prestar una sèrie de serveis
I a més, la relació que s'estableix entre administració tributària i contribuent és el que s'anomena una relació cooperativa. Cooperativa basada en una transparència mútua i en una confiança mútua, on l'administració guanya la confiança del contribuent, aquest és transparent amb l'administració i l'administració el remunera amb seguretat jurídica i respecten el tracte. No tots els contribuents són iguals, crec que això és fàcil d'assumir, i això implica que no es pot tractar igual a tots els contribuents. Ho dic perquè el nostre ordinament no discrimina. No discrimina. És a dir, aquí tu pots haver estat complint correctament, autoliquidant l'IRPF 20 anys seguits, sense cap incidència, però si en l'any 21 t'equivoques i et poses una deducció que no et correspon, no només se't corregirà, sinó que és molt probable que se't sancioni. No és el mateix que si jo sóc un contribuent que cada any a l'IVA, doncs un any em poso deduccions que no són, un altre dia utilitzo factures falses i demés, també em sancionaran. M'aplicaran les mateixes normes i potser inclús les mateixes multes, els mateixos tipus proporcionals de multa. I això no és així, això és evident que no és així, i no és un invent nostre, sinó que les administracions tributàries més avançades del món ja estableixen una gradació. El cas típic és l'australià. L'australià figurativament dibuixa una piràmide. A la base de la piràmide estan els contribuents complidors. A la següent escaló tenim els contribuents generalment complidors però que a vegades fallen. I després ja a la cúspide de la piràmide tenim els incomplidors i els defraudadors, que són irreciclables. Evidentment, l'administració tributària australiana, i també l'americana, i la canadenca, i la britànica, i moltíssimes altres més, no tracten igual el complidor que l'incomplidor. A l'incomplidor la missió és facilitar-li el compliment i que si s'equivoca no abandoni, diguéssim, el seu escaló de complidors. A l'incomplidor la posició és totalment diferent, és perseguir-lo i, si és el cas, expulsar-lo de l'economia perquè és un autèntic problema per la societat. Potser també el que hi hauria és que focalitzar més l'acció de l'administració tributària respecte de l'economia submergida. L'economia submergida, segons diverses fonts, estaria entre el 20 i el 24% del PIB, que són unes quanties absolutament inassumibles que ens situen amb els països que estarien a la cua a la Unió Europea, com podria ser Grècia, Itàlia, en el seu cas, països de l'est que estan ja molt per sobre d'aquestes xifres, però que ens allunya de forma rotunda dels països que estan en el nostre, diguéssim, segment. Menys el cas d'Itàlia, que estem molt lluny del Regne Unit, de França o d'Alemanya. Llavors, vull dir, com que això no és una situació nova, sinó que ja porta molts anys durant, això demostra que el model de relacions o l'aplicació del sistema tributari que es fa no porta a l'èxit, no és satisfactori. No s'ha aconseguit rebaixar l'economia submergida ni tan sols així. Per què parlem de l'economia submergida? Doncs bé, perquè es calcula que el nivell d'economia submergida que hi ha a Espanya en aquests moments implica unes pèrdues fiscals anuals d'uns 70.000 milions d'euros. És a dir, aquí és on hi ha que burxar o burxar més, perquè evidentment només que rebaixés aquest nivell a la meitat o a una tercera part, podem imaginar el marge que hi hauria per rebaixar per baixar la fiscalitat de tots aquells contribuents que compleixen de forma general les seves obligacions fiscals. I és justament en aquest context, dintre d'aquest debat sobre el que és frau fiscal, sobre com han de ser les relacions entre l'administració tributària i els administrats, on tenim que fer una petita referència a la reforma de la Llei General Tributària que ha entrat en el Congrés aquests últims dies. I és estrany, és realment curiós que entri un projecte de llei que ha rebut les crítiques més dures que es poden recordar respecte d'una llei tributària per part del Consell General del Poder Judicial i per part del Consell d'Estat. Els convido a que revisin aquest últim informe del Consell d'Estat del mes de març passat perquè és demoledor.
És a dir, està dient-li a l'administració autora del projecte que hi ha almenys una dotzena de qüestions que no s'ajusten a dret. I tot i així, si sense ser rectificades, entren en el Consell de Ministres, surten com a projecte de llei, van directament a les Corts Generals i tot indica que properament seran una llei aplicable. I és preocupant perquè és una llei, diguéssim, que és filla del moment en el que vivim, on potser, diguéssim, contaminats per un cert populisme, doncs estem enfortint d'una forma més enllà de lo possiblement raonable els poders de l'administració, però en detriment, en paral·lel, de les garanties i dels drets de l'administrat fins a nivells que feia bastants anys que no recordàvem. Ampliació del plaç de prescripció, capacitat per part de l'administració de sancionar planificacions fiscals que no li agradin, és a dir, una sèrie de mesures, moltes d'elles que en aquest moment no podem desenvolupar, però que són expressives d'aquest moment que vivim. Per últim, i com a conclusió, jo diria que tindríem que fixar-nos en dues coses, és a dir, el model de relacions entre l'administració i els administrats en l'àmbit tributari té que canviar. I té que canviar, crec jo, de dues maneres. En primer lloc, hi ha que prioritzar la lluita contra el frau de l'economia submergida. Aquest és realment el gran problema que té aquest país en l'àmbit econòmic i en l'àmbit fiscal, l'economia submergida. I en segon lloc, tenim que buscar la fórmula de que les lleis i l'administració tracti de forma diferent als contribuents. El bon contribuent hi ha que tractar-lo bé, hi ha que cuidar-lo. El contribuent defraudador hi ha que perseguir-lo i castigar-lo. Moltes gràcies. Jordi del Talló. Molt bé, bon dia a tothom. Jo us vull parlar de l'anomenada amnistia fiscal. És dir, des que es va continuar el cas del Rato, aquí sembla que tothom, polítics, mitjans de comunicació, tothom vol convèncer l'opinió pública que tots els contribuents que es van acollir a l'amnistia fiscal tots són uns delinqüents, uns blanquejadors de capitals i els seus noms han de sortir publicats per escarnio público. Des del col·legi creiem que això s'ha d'aclarir perquè essencialment no és així. I ho volem fer-ho revisant quins són els principis bàsics que van inspirar la mal anomenada amnistia fiscal i aclarir en què va consistir, quines han sigut les conseqüències i quines esperem que no siguin les properes conseqüències. Mireu, en primer lloc, l'amnistia fiscal no era cap amnistia. Amnistia ve del grec i amnistia vol dir oblidar. I evidentment, com tots sabem, ningú se n'ha oblidat d'aquella situació. Allò va ser un procediment extraordinari per regularitzar béns que es tenien ocults a l'administració mitjançant una declaració que es deia Declaració Tributària Especial. Però s'ha de situar aquest procés de regularització amb el context de quan es va produir. És dir, la regularització fiscal es va fer l'any 2012 i està regulada amb 2 reials decrets lleis, amb una ordre ministerial i amb 2 resolucions o 2 informes de la Direcció General de Tributs. Aquests 2 reials decrets als quals faig esment, s'ha de tindre en compte el títol d'aquests 2 reials decrets. Mireu, el primer, el títol és Real Decreto por el que se introducen diversas medidas tributarias y administrativas dirigidas a la reducción del déficit público. A l'any 2012, Espanya estava a punt de ser rescatada per Europa, les arques públiques no hi havia un euro i els hi feien falta diners. I un dels mitjans per obtenir aquests diners va ser el procés de regularització. La segona norma que us he fet esment, el títol és Medidas urgentes de liberalización del comercio y de determinados servicios. És dir, la liberalització anava dirigida a una major recaptació per part de l'administració. No hem d'oblidar que quan es va produir aquestes normes legislatives des de l'administració i des de l'agència tributària es va fomentar, però de forma molt important, fins i tot enviant cartes particularitzades als contribuents, que la gent s'acollís a l'amnistia fiscal. Per què?
Perquè darrere d'això hi havia dues voluntats. Una, que els capitals que estaven ocults a l'administració entressin dins del sistema financer, i dues, una idea recaptatòria, els hi feien falta diners i, per tant, una manera d'obtindre diners era fer un procés de regularització. El segon element important a l'analitzar el procés de regularització és l'objectiu. L'objectiu de la declaració tributària especial i del procediment extraordinari de regularització era aflorar béns ocults a l'administració que procedien de rentes no declarades. Aquest era l'objectiu. Aflorar béns ocults que procedien de rentes no declarades. L'objectiu no era, ni ha sigut mai, que es blanquegés diner, perquè hem de ser acurats amb les definicions. Si nosaltres aflorem béns ocults a l'administració que hem obtingut per rentes no declarades, això no és cap delicte. Això no és blanquear dinero. Blanquear dinero és aflorar diners que procedeixen d'activitats il·lícites o d'activitats delictives. Aflorar béns ocults a l'administració que procedeixen de rentes no declarades és un problema tributari, no un problema penal. La gran majoria de béns que es van aflorar procedien de rentes ocultes a l'administració. No procedien d'activitats delictives ni procedien d'activitats il·lícites. Per la qual cosa, el que no es pot fer és plantejar-se en aquests moments que els contribuents que s'hi van acollir eren tots uns delinqüents. En tercer lloc, tenim que tindre en compte que la regularització no era gratis. No era gratis. Si et volies acollir a la regularització i a la declaració tributària especial, tenies que pagar. I tenies que pagar un 10% d'aquells béns que aflores. Amb la qual cosa, realment, acollir-te a la regularització et costava diners. No sé si molts ni pocs, però te'n costava. És dir, no era aflore usted lo que le dé la gana de forma gratuïta. Era aflori allò que ha obtingut amb rentes ocultes, no aflori allò que ha obtingut de delictes, ni d'activitats il·lícites ni de blanqueig de capitals. Aflori el que ha obtingut de rentes ocultes i pagui. I pagant, la conseqüència era que aquestes rentes ocultes quedaven legalitzades i regularitzades als efectes tributaris. És dir, si jo tenia 100.000 euros ocults a l'administració i jo pagava el 10% de 100.000 euros, aquests 90.000 que em quedaven era una renta regularitzada. És important dir que del text de la regulació legal queda clarament establert que no es pot comprovar la declaració tributària especial per se. És dir, l'agència tributària no pot agafar les declaracions especials dels contribuents i revisar-les. Això no ho pot fer-ho. El que sí que pot fer és, si jo en un procediment, en un altre procediment inspector, jo contribuent faig esment a que vaig presentar una declaració tributària especial, l'administració podrà comprovar la meva declaració tributària especial, però només amb el cas que el contribuent faci esment de que la va presentar. L'agència tributària, que compleix la llei la gran majoria de vegades, no revisarà, perquè no pot, les declaracions tributàries especials únicament com a tal declaració. Per últim, vull fer esment de que la norma jurídica diu que la declaració tributària especial i els datos obtinguts per l'agència tributària en base a aquesta declaració tenen caràcter reservat. Vol dir, no es poden fer públics, no es pot fer. Això que tothom diu, s'ha de publicar la llista dels contribuents que s'hi van acollir. No es pot fer, no es pot publicar la llista de la gent que es va acollir a la declaració tributària especial i no es pot investigar aquesta declaració ella sola. No es pot esbrinar quins són les dades que hi ha a dintre. Això no es pot fer i l'agència tributària, no sé els polítics, però l'agència tributària segur que complirà amb el que deia la norma. Per últim, per penúltim, vull arribar a 4 conclusions. La primera és que, a part de valoracions morals o personals,
és totalment legítim que la gent s'acollís a la declaració tributària especial i al procediment de regularització. I és legítim perquè està emparat amb una norma jurídica positiva. No es pot dir ara que aquella gent que es va acollir amb una norma jurídica en vigor i va fer unes declaracions blanquejant, perdoneu-me, no blanquejant, sinó regularitzant uns béns que tenia ocults, ara se'ls estigmatitzi i se'ls tracti de delinqüents. En segon lloc, i vull insistir, no es pot comprovar aquesta declaració, únicament aquesta declaració. Es podrà comprovar en un context d'una altra inspecció, però no per si sola. I per últim, tornar a insistir en que no es pot publicar la llista de contribuents que s'hi va acollir. No es pot veure el contingut de les declaracions. Tenen tots caràcter reservat. Vull, per finalitzar, donar-vos unes dades que va publicar el Ministeri d'Economia i Hisenda de la repercussió que va tindre aquest procés de regularització. Mireu, segons el Ministeri d'Economia i Hisenda, es van presentar 31.484 declaracions tributàries especials. És a dir, van haver-hi 31.484 contribuents que, acollint-se amb una norma jurídica positiva, van presentar una declaració a l'agència tributària i van pagar el 10%. La conseqüència d'aquestes declaracions va ser que van entrar al sistema, es van regularitzar 12.000 milions d'euros. Això no són 2 pessetes, 12.000 milions d'euros que estaven fora del sistema i que van entrar dintre del sistema. Amb la qual cosa, una part de l'objectiu es va aconseguir. L'administració, com a conseqüència de la regularització, va recaptar 1.200 milions d'euros. 1.200 milions d'euros que ells estaven tristos perquè en volien recaptar 2.500, però almenys en van recaptar 1.200. I acabo. La mitjana d'ingrés dels contribuents, de cada un dels contribuents que es van acollir a la declaració tributària especial, la mitjana del que van pagar van ser 37.830 euros. Vol dir que la mitjana per contribuent va ser aflorar, regularitzar 380.000 euros per persona. Aviam, no sembla que amb una mitjana de 380.000 euros per persona es tracti de delinqüents ni de gent organitzada per a defraudar, simplement eren gent de peu que havia fet alguna activitat que no havia declarat a l'agència tributària i que, aprofitant-se d'una llei positiva, s'hi va acollir i els va regularitzar. Moltes gràcies. El problema no està, jo crec que en els 700, ara no sé si pot de números, en els 720, que era no, les 750, que era la DTE, sinó en la 720, que és la de la declaració que tens els béns a l'estranger, i el senyor que citeu aquí, Rodrigo Rato, no quadraven les xifres del que havia dit que tenia en relació a el que havia aflorat a l'amnistia. I d'aquí surt, sembla ser, la llista dels 715, bueno, 714 perquè el 15 ja sabem qui és, o l'1, però l'agafis la llista. En tot cas, el que s'està reclamant, jo crec, és la llista d'aquests, podrien ser PEPs en anglès, o persones exposades políticament, etc., que a través de la declaració de béns a l'estranger i la comparació, el que estàveu dient, és a dir, comprovar perquè s'ha obert hi ha un altre procediment, en aquest cas és el CEPLA, que és el Servei de Blanqueig, s'està reclamant que es publiqui aquesta llista. Evidentment, com està la llei ara no es pot publicar. De cap manera. Però es pot canviar la llei, perquè quan interessa canviar les lleis es canvia. No sé què penseu d'aquesta. El que no es pot fer, a veure, en primer lloc... Perquè aquí no estem dient de publicar la llista dels que es van acollir a l'amnistia, sinó que com a conseqüència d'això van sorgir una sèrie de personatges, segurament no tots amb problemes de blanqueig, hi ha indicis de blanqueig, però no tots segurament amb blanqueig, s'està dient de publicar aquesta.
La dels 700 i pico, no la dels 31.484. A veure, anem per parts. Com ja t'he dit abans, i et ratifico el que dius tu, la declaració especial per se no es podia comprovar. Doncs el que s'ha fet és creuar dades dels 720, que és la declaració de béns a l'estranger, amb la declaració tributària especial. Però, encara que creuis les dades i d'aquestes dades tinguis indicis de que hi ha 720 o 714 o 715 persones que podria ser que l'origen del diner fos un origen il·lícit o delictiu, això el que no et permet és incomplir la llei. I el que deia la llei és que la informació és reservada. Doncs, si la informació és reservada, el que no es pot fer és fer una llista de la gent que es va acollir amb aquesta declaració, perquè en el fons el que estan fent, al comparar-ho, la font de la informació la treuen de la declaració tributària especial. Clar, tu imagina't què és el que està passant al carrer, que la gent que s'hi va acollir té una por de dir, escolta'm, si es publiquen aquests 715 o 714, qui els impedirà després publicar el resto? Perquè serà allò de, ja he posat la primera, voy a por la segunda. Llavors, això és absolutament, això que dius tu de vaig a canviar la llei i que se pueda publicar, això és d'un antijurídico total. És a dir, jo m'acullo amb una llei que està en vigor, que em permet tindre el secret del que jo declaro, i ara què vols fer? Una llei nova con efectos retroactivos que digui donde dije que eren secretos, ara no lo son. Això és un estat de dret, per l'amor de Déu. Bueno, per segons què. Tindria que ser. Regulen en moltes matèries amb efectes retroactius, renovables, en temes fiscals, també en moltes matèries. De totes maneres, la llei general tributària preveu el canvi de l'article, ara no me'n recordo si és el 95, el bis, o que és la llista famosa, que aquesta sí que és una altra llista, parlem de llistes. Aquesta hi ha de gent, diguéssim, que és morosa i també de publicar una part de les sentències dels defraudadors, els que tenen uns delictes o condenats per delicte fiscal. Aquesta no sé com la veieu. Això, Lluís, millor. Lluís. Home, jo a títol personal considero que aquest tipus de mesures són tornar a l'edat mitjana, és a dir, és la pena d'escarnio públic. No crec que siguin, en primer lloc, massa efectives. Hi ha algun país on es fan, però es fan realment pels contribuents defraudadors de veritat, com per exemple el Regne Unit. Aquí, si no recordo malament, es parla d'integrar la llista d'autors de més d'1 milió d'euros. Hi ha moltíssims. Hi hauria que discriminar. Hi hauria que discriminar primer quina és la causa del deute. Si és perquè no tens diners per pagar o és perquè va lligat a algun tipus d'infracció. Hi hauria que veure també si aquesta infracció és una infracció que s'està tramitant com a delicte. Potser seria més sensat reduir la llista només a les persones amb condemna ferma per delicte fiscal. Tot i que avui dia tampoc està massa clar que això funcioni degudament, però almenys sí que ja tenim una condemna judicial. Això sí que hi estaríeu d'acord, que l'única llista no fos la de morosos i defraudadors ferms, amb sentències? Jo el que dic és que de vores, almenys oficialment, ja tenim defraudadors. Però, insisteixo, és que no podem caure amb l'equació d'impagador, no és defraudador. Hi ha molts impagadors. En aquest país les deutes impagades pugen a 50.000 milions d'euros, com va dir fa poc el Tribunal de Comptes, aixecant la xifra oficial que dona Hisenda. No crec que tots els deutors de 50.000 euros siguin defraudadors. Per això pregunto, quina seria la llista que sí que veuríeu amb bons ulls? Primer que estic donant la meva opinió particular, però jo penso que almenys la llista de persones condemnades per delicte en sentència ferma i recurrible, com a mínim sí que és cert que són defraudadors oficialment. Sí, però si em deixes faig una cosa, publicar una llista no arregla res. És a dir, què aconsegueixes publicant una llista de gent condemnada per delicte fiscal? Que la gent l'assenyali pel carrer? Sí. No aconseguirà res més. Amb la qual cosa, a mi ni em sembla bé ni em sembla malament. L'únic que faig una reflexió respecte de quina serà la finalitat. I jo no crec que publicar una llista de la gent condemnada per delicte fiscal aconsegueixis res. Què vols fer? Que la gent digui no, és que no cometré cap delicte però no saliré en la llista? No, per l'amor de Déu. No crec que serveixi per res. Però veieu un temor de la gent que es va acollir aquesta amnistia que per motius electorals purament
es publiqui aquesta llista. Si hi ha una inquietud de que en un any com aquest electoral s'utilitzi electoralment aquesta llista per dir mira, lo transparents que som i així s'apuntin una medalla. Crec que aquesta pot ser l'única causa. A mi em fa l'efecte que no solament per un problema de sortir a la llista si estàs en una llista electoral, qualsevol contribuent que s'hagi acollit, creus que li ha de sortir publicat en una llista que s'acogiu l'amnistia fiscal? T'imagines un senyor que es va acollir al procediment de regularització i va regularitzar 50.000 euros. Tu creus que ha de sortir la mateixa llista d'un senyor que va regularitzar 50 milions d'euros? És que no té cap sentit. No té cap sentit. No solament aquests que tu fas esment, sinó els contribuents de peu, perquè han de sortir amb una llista que es van acollir amb una norma jurídica en vigor. Per l'amor de Déu. Jo vull dir que en la campanya electoral en la que estem, evidentment amb els diferents grups que hi ha, guanyes punts si dius que ets transparent i publiques tota la llista de defraudadors. No només els que siguin candidats. La pregunta és, creus que aquesta operació de potser publicarem la llista respon a motius electorals purament? Populisme, diguéssim. Jo és que no, això no ho sé. No sé, dona una miqueta la imatge de que l'administració continua en un estadi molt anterior a el que hi ha en altres economies comparables. Encara el contribuent és un defraudador i el que per alguns és una mancança de la pròpia administració tributària, que és no assolir el nivell d'ingressos que té planificats, l'administració tributària, al ser incapaç de tancar aquest problema, ho llança al ciutadà com la culpa és d'altre. O sigui, jo crec que això és populisme i que no té cap sentit. En el fons està també una mica el que prevalava del tax gap, aquest famós. Fa 2 setmanes, crec, o 3, la Generalitat va presentar un pla, no ho farà, però perquè l'any 2018-2019, però és molt d'administració, crearem una comissió que allò i ja no fem res. Però parlava precisament de crear una comissió per determinar això. Vosaltres teniu alguna proposta en aquest sentit per poder fer aquesta diferenciació i que quedés clar què és cada cosa i si ets defraudador, si hi ha al·lusió, si és un impagament per ferida, que quedés clar la definició, quedés molt clara. Vosaltres teniu alguna proposta en aquest sentit? I a més també en aquell pla hi havia una sèrie de mesures i una que em va cridar bastant l'atenció que era de fer com un etiquetatge del que seria bon contribuent. Està una mica en la línia, però tal com ho deia allà, podia semblar que et donen l'etiqueta que ets bon contribuent, vol dir que en diem molt pocs que ho són. No sé com es fa això, perquè en realitat, en teoria, la norma hauria de ser que ets bon contribuent i en tot cas posar l'etiqueta el que no ho és. Més que fer nosaltres la proposta, és a dir, jo crec que el que podem és remetre'ns a tot el que hi ha en el dret comparat. És a dir, un altre cop té que sortir el Regne Unit. El Regne Unit té un control exhaustiu per part de la pròpia administració, té un particular interès en ser transparent i ja faran els seus estudis i poden dir-te del 100% del tax gap, doncs el 45% és frau, el 21% és error a l'aplicació de la norma. És a dir, això, si ho poden fer uns altres estats, sens dubte es podrà fer aquí. No sé si ho podrà fer la Generalitat, però és una gran idea, com a mínim que es proposi. I per l'altra part, l'etiquetatge és una derivació d'aquest esperit de tractar cada contribuent com es mereix. Llavors, clar, efectivament, potser el millor seria només etiquetar els dolents. De fet, això arriba a l'extrem que hi ha països on efectivament es fa aquest etiquetatge en el sentit de vostè és un contribuent de risc i se li fa saber al contribuent. I el contribuent llavors pot anar a l'administració i dir per què? Home, perquè vostè està fent això, allò i el que més enllà. I llavors pot arribar, diguéssim, a fórmules d'enteniment amb l'administració per sortir-se d'aquesta categoria. És que tenim que canviar la forma d'actuar de l'administració. Té que ser una administració que camini al costat teu en tot moment. No una administració que estigui amagada darrere d'un mur esperant a que passis i com una expressió molt acertada que va sortir d'un document del Foment del Treball, ir a cazar al zoo. És a dir, vaig a buscar defraudadors. On els buscaré? Doncs a la meva base de dades, que la que es té a Espanya és possiblement la millor del món, o quasi, allà puc trobar moltíssimes discrepàncies, o que a mi em semblen que són discrepàncies,
Però possiblement ni l'economia submergida ni els defraudadors més importants estan dintre dels ordinadors, estan fora. Hi ha que anar-los a buscar i ficar-los a dintre. No disparis als animals del zoo. Ves a buscar les bèsties salvatges que estan a fora. Abans comentàveu que estàveu bastant sorpresos que la reforma de la llei general tributària, tot i les dures crítiques que havia rebut, estigués en tràmit i continués el tràmit. Tot i estar sorpresos i pensar que si no fan ni cas al Consell d'Estat, doncs poc cas faran a l'oposició, tot i així esteu intentant algun tipus de proposta d'esmena o algun tipus a través d'algun grup polític? Pregunto, no sé, com a col·legi. A veure, per començar ja que dic que això és molt recent, és a dir, l'entrada a les Corts del projecte de llei general tributària és de fa uns 10 dies aproximadament, és a dir, que no, jo diria que encara no hi ha temps de prendre mesures si és que s'han de prendre. Però fixem-nos en el calendari electoral d'aquest any, és a dir, tot sembla que té que ser una norma tramitada amb molta rapidesa, quan no tindria que ser així, perquè la llei general tributària és, en l'àmbit tributari, el mateix que el Codi Penal en l'àmbit penal o que el Codi Mercantil en l'àmbit mercantil. Llavors, vull dir, no tindria que ser així. I per desgràcia sembla que serà així. Sí que us diria que durant la tramitació de tot el projecte de llei general tributària sí que hem aportat treballs. Un d'ells, capitanejat pel doctor Alonso, hem comparat com solucionen la resta d'administracions de països comparables el tema de les relacions fiscals amb el contribuent. Però suposo que s'ha recollit poca cosa, entenc jo. No, res. Per això insistia en la pregunta, de si s'ha tirat la tovallola o penseu que el tràmit d'esmenes encara... Això que hem comentat abans de la relació cooperativa. Això no és un concepte que no m'he inventat jo ni tampoc el col·legi, afortunadament. És un concepte que és l'habitual a totes les administracions, que inclús formalment la pròpia agència tributària l'utilitza, però no es plasma ni a les actuacions ni a les lleis. I tal com anem amb aquesta reforma vol dir que seguirem com estàvem. No tenim interès en apropar-nos a les línies predominants del reste de països del món. I quan dic el reste de països del món no dic només la Unió Europea, ni dic només Estats Units, no, estic parlant de tots els continents, de tots els continents. Quan deia el del contribuent de risc, el cas aquest, que vostè és contribuent de risc, ha pecado, si viene al confessionario tiene la oportunidad de ver a Dios, fent una mica la broma. Això on té? On te fan això? Són generalment països anglosaxons. No és que jo vagi i digui pecado i me quiero confessar, sinó que més bé és dir per què vostès m'han posat aquesta qualificació? I llavors l'administració és transparent i li diu perquè miri, perquè vostè està treballant amb aquest o perquè fa aquest tipus d'operacions considerem de risc. O per exemple, perquè vostè ja té antecedents i creiem que no està buscant una forma diferent de treballar. És a dir, hi ha un diàleg. Evidentment, si un després d'aquest diàleg continua fent el mateix o acaba fent una infracció, després no es pot queixar de que el castigui. Però és una administració, diguéssim, oberta, amb contacte permanent. Aquí l'únic contacte que tenim és quan entreguem la nostra autoliquidació i quan després som revisats. I prèviament que hi hagi més contacte. És a dir, el model d'administració de control i coacció i repressió, que és el model espanyol, és un model ja superat. I també se'ns dirà, és que això potser no podem fer-ho perquè només tenim 27.000 funcionaris. Bueno, doncs tingui 50.000. Però, d'alguna manera, el que hi ha que fer és superar aquest model perquè, insisteixo, ja no s'aplica als altres països del món. Perquè no té èxit. Perquè no té èxit, no per manies, sinó perquè aquí tenim un nivell de conflictivitat que també és demostratiu que el nivell no funciona bé, perquè tenim una deuta no liquidada i no cobrada que és la més alta d'Europa. 50.000 milions ha determinat el Tribunal de Comptes, quan fa poc es parlava de la meitat. Això què vol dir? Vol dir que el model no dona els rèdits que li correspon, no és eficient i no és just. I aclariment en relació al procediment del Rodrigo Rato amb les reflexions que feia Jordi, si el procediment s'ha aplicat correctament en el cas de Rato, perquè la declaració especial no ha estat el motiu per qual s'ha d'investigar, sinó
sembla que sí. És a dir, el que s'ha fet és complir la llei, no revisar directament la declaració tributària especial, sinó a partir de la declaració de béns drets a l'estranger, comparar aquesta declaració amb la declaració tributària especial, que això sí que es pot fer, i a l'haver unes discrepàncies substantives entre una i l'altra, iniciar un procediment de comprovació. Em sembla ben fet. Però en tot cas, el mecanisme, ja ho sé que no estem en un judici moral, però el cas de l'amnistia és absolutament desincentivador per la resta de contribuents que no tenen, és a dir, que paguen i que compleixen les seves obligacions, no? I, de fet, de totes maneres, es va regular per llei, suposo que aquesta és la tesi, no? Al haver-se regulat, al ser una cosa de l'estat dret, una cosa legal, el que s'hi ha acollit no està incomplint res, al contrari. Si hi ha una norma substantiva que et permet fer una actuació que et beneficia, és del gènere tonto no comis. El que no es pot fer ara és dir, no, és que la norma substantiva existia, m'hi vaig acollir-hi, i ara, 4 anys després, fer intents d'incomplir la norma. Però tampoc el peatge va ser al final del 10%, en realitat. Sí, menys. Va ser al voltant del 3%. Efectivament, poder sí, però nominalment era un 10%. Sí. I en tot cas, no era gratis. No sé si un 10 és molt, un 3 és poc. Però el diner no va tenir que repatriar-se, el diner pot continuar estant. Els actius poden... Sí, però el que passa que el que sí que és cert és que estigués fora del país o dintre del país, va entrar al sistema financer. Ja va deixar de ser diner ocult. Va ser diner regularitzat i, per tant, estava dintre del sistema, que era la finalitat, una finalitat. L'altra era la recaptatòria. I 1.200 milions d'euros no són 2 pessetes. Sí, si em permets només afegir unes poques coses. Primer, per molt criticades que estiguin les anomenades amnisties fiscals d'aquest tipus, són habitualíssimes a tots els països del món. És a dir, serà difícil trobar algun que no ho hagi practicat en els últims anys. Hi ha inclús països on pràcticament és periòdic, i no pensem només en el cas italià. Als Estats Units, per exemple, segons els estats, el van fer cada número d'anys. És a dir que consideracions filosòfiques a banda, la realitat és aquesta. En segon lloc, és veritat que van recaptar això, però al final, a través del conjunt de les mesures, el 750 i el 720, al final, a principi d'aquest any, el ministre deia que s'havien aflorat un patrimoni de més de 120.000 milions d'euros. És a dir, això és un rèdit fiscal pel futur impressionant, perquè cada cop que hi hagi moviments a renda, patrimoni, transmissions, successions, això tributarà, abans no tributava. És a dir, que hi ha coses que hi ha de tenir presents. Una pregunta. Un altre tema. Quina opinió tenen respecte a que Hisenda cobri a la gent que es va acollir al plan PIBE? Com vols dir, que cobri? Sí, com una subvenció, és una subvenció. Et donen la bonificació del PIBE i després te cobren en renda. Sí, em sembla que és si et dones una subvenció, que és un ingrés com qualsevol altre, perquè has de tributar del que cobres per treballar i no has de tributar per uns diners que et donen per no fer res. Jo encara trobo pitjor que toca la primitiva i et treuen el 20%. Dius, hòstia, doncs donen un premi més petit i ja està, no? I que sigui net. I van solventar-lo de les entitats sense ànim de lucre, em sembla, no? Al final? Sí, al final van fer un llistó de 50.000 euros. 50.000 euros, perquè és que es trobaven que hi havia un club d'escalèstric, comptabilitat, impost de societats. 50.000 euros de llindar i a partir d'aquí el 80% estan fora o el 90%. Bueno, doncs us dono les gràcies a tots per haver vingut.